Cauen un 26% les matriculacions de vehicles a les comarques de Tarragona durant l'agost, arribant a poc més de 1.150. Això és un 13% menys si sumem l'acumulat de matriculacions del que portem d'any. Fa un any eren prop d'11.800 i enguany poc més de 10.000. Un sector, el de la venda de vehicles, que marca habitualment la tendència generalitzada de l'economia. Tres quartes parts dels vehicles que es venen són per a particulars i només una quarta part per a empreses. Actualment a Tarragona, 7 de cada 10 vehicles que es venen són de gasolina i només un 20% són dièsel.